Enemies at 5! Come on, left! For fuck's sake, no, the other way! The other way! Come on! En Gelal no serà mai com tu vulguis que sigui. En Gelal és com és, amb el seu bo i amb el seu dolent. No sé si sembla que tingui uns drets adquirits des del naixement i que nosaltres només tenim unes obligacions amb ell i en canvi, guita. Ens destrossaràs la casa, tortuga. De camuflatge, nano. Com el Lambo. Sí. Mira, papa. Ai, mira quina bonada. Gelal, mira el papi. Es recull el que es sembra. Això mateix, correcte. Vale? Es recull el que es Ara sembra. has dit la paraula exacta. Això, els avis i el tiet Rossell i la tieta Mitra. Fes petons, Gelal. Oh! Mira. Viu com si la vida no estigués escrita. Viu com si no tinguessis por a la mort. I viu com si no hi hagués un destí. Que me'n vaig. On? A Afganistan. Recorda que els nostres avantpassats, ja? Sí, papa. O sí, papa, no? Doncs no, papa. Es muy feo, ¡Coge! ¡Vamos a darle caña, coña ahí! A ver, Delayo, tranquilízate, tío. ¡Esta Martínez con culo! ¿Tú queríais tiro? Pues ahí no sé. ¿Qué estás disparando atrás todavía? ¡Estás metiendo caña atrás! Sí, has anat a Afganistan. Era un error. Encara sort que no ha passat res i has tornat. He sentit mai apoyo de la teva part de dir hòstia, Gelal, que bé, gràcies, hòstia, no sé què, no sé quantos. En què? Amb tot el que faig a la vida, papa, tot m'ho has qüestionat. Fes-te una pregunta, tu estàs bé amb mi? Sí. Tu t'agrada com soc? Sí. Pues ja està. Si en Gelal tingués un ofici, tingués una feina, jo ara no estaríem parlant d'això. T'està demanant Jo calés? l'estic... No, jo no estic... Tu tens un ofici, tens una feina? Fa 5 mesos que no tinc feina.